Consellera de Cultura, síndica, secretari de Política Lingüística, autoritats, membres del jurat, guardonats, familiars, senyors i senyores, benvinguts i benvingudes a la 9a edició de l'acte de lliurament dels Premis Pompeu Fabra i la 7a edició dels Premis Robert Lafunt, que convoca el Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya. Per començar, el senyor Francesc Xavier Vila, secretari de Política Lingüística, ens dirà unes paraules, quan vulgui. Honorable consellera, magnífica senyora síndica, benvolguts, benvolgudes, planvoluts, planvoludes. La situació del català és, com sabeu, diversa, és complexa i des de molts punts de vista és delicada. Hi ha molts factors que pressionen sobre el català, factors demogràfics, factors polítics, factors econòmics, factors tecnològics, i tots aquests factors han conduït a tensionar la situació de la llengua. Suposo que tutti a massa hem d'acord que per força raons la situació de la llengua pròpia d'Aran és delicada i que són nombroses les amenaces que planen sus son avier. És per això que des de la Generalitat de Catalunya s'ha emprès ja una nova etapa de la política lingüística per tal de poder avançar en la solució d'aquestes tendències. I en aquest sens, m'agradaria explicitar el compromís de la Secretaria de Política Lingüística en continuar la col·laboració amb les autoritats araneses en tot això que tany a disseny, execució i valoració de les accions que siguin més pertinents en garantir la continuïtat de l'aranès. Avui aquí, però, som en l'acte de lliurament d'uns premis i aquests premis s'adrecen a la societat civil perquè tot sovint pensem que l'activitat de política lingüística recau només en les administracions i no és així. Afortunadament, tant la societat catalana com la societat aranesa són societats vibrants que es preocupen per les seves llengües i que desenvolupen activitats des de baix, des de la base, per tal que tant el català com l'aranès tinguin futur. És per això que avui tenim el plaer d'atorgar els premis Pompeu Fabra i Robert Lafunt a tot un seguit de persones i entitats que s'han destacat al llarg de l'últim any i al llarg de la seva trajectòria en la defensa, en la promoció de les nostres llengües. Donem-los, per tant, la nostra benvinguda i celebrem que les nostres llengües poden continuar tenint aquest futur que tots els desitgem. Gràcies. Moltes gràcies, secretari. A continuació, per obrir el lliurament d'aquesta 9a edició dels Premis Pompeu Fabra, Marina Cuito i Pau Jové interpretaran la cançó del lladre, tradicional catalana. Jo n'era petitet, festejava i presumia, espardenya blanca al peu i mocador a la
suïcida cada dia. Adéu clavell morenet, adéu estrella del dia. Vaig robar un traginet que venia de la fira. Li prengué tots els diners i la mostra que duia. Quan he tingut prous diners, he robat també una nina. L'he robada amb falsedat, dient que m'hi casaria. Adéu clavell morenet, adéu estrella del dia. La justícia m'ha pres i en presó fosca em duia. La justícia m'ha pres i em farà pagar amb la vida. Adéu clavell morenet, adéu estrella del dia. Adéu clavell morenet, adéu estrella del dia. Adéu, adéu clavell morenet, adéu estrella del dia. Adéu clavell morenet, adéu estrella del dia. Gràcies. La Generalitat de Catalunya crea els Premis Pompeu Fabra en homenatge a un home que representa la tradició i modernitat, el coneixement i la divulgació. A un home conscient de la dimensió social de la llengua. Neix a Barcelona el 1868 i estudia la carrera d'Enginyeria Industrial. No obstant, la seva vocació ferma sempre va ser el català i les llengües en general. Després d'una llarga estada a Bilbao, l'any 1911 es trasllada a Barcelona. Cridat per Enric Prat de la Riba, s'incorpora a l'Institut d'Estudis Catalans, on es dedica plenament a la tasca de normativització i ordenació de la llengua. Fabra aplica un criteri modern i pràctic contra els qui defensen un model de llengua que mira al passat. Es destaquen 3 punts clau en la tasca de Pompeu Fabra dins de l'Institut d'Estudis Catalans. El primer, les normes ortogràfiques, aprovades l'any 1913. La gramàtica catalana, el 1918. I, finalment, l'any 1932, la publicació del Diccionari de la Llengua Catalana, obra oficial durant més de 60 anys de l'Institut d'Estudis Catalans. Fabra és un home compromès amb la llengua i amb el país. La primera virtut que havia de tenir la reconstrucció de la llengua era la capacitat real d'aglutinació. Pompeu Fabra afirmava: aquesta llengua, que ja està preparada per això, un dia podrem dir que és la llengua nacional de Catalunya. El mestre Pompeu Fabra, seny ordenador de la llengua catalana, va morir a l'exili a Prada de Conflent el 1948. Els Premis Pompeu Fabra, que atorga la Generalitat de Catalunya, reconeixen la tasca de persones o entitats en la projecció social de la llengua en diferents àmbits i categories. Els Premis Pompeu Fabra es concedeixen a les 6 categories següents: projecció i difusió de la llengua catalana, trajectòria professional, científica o cívica, àmbit socioeconòmic, comunicació i noves tecnologies, incorporació,
a la comunitat lingüística catalana i, finalment, voluntariat lingüístic. El jurat d'enguany el formen senyor Francesc Xavier Vila, secretari de Política Lingüística, que presideix el jurat per delegació de la consellera de Cultura, l'honorable senyora Natàlia Garriga. Senyor Pere Almeda, director de l'Institut Ramon Llull. Senyora Teresa Cabré, presidenta de l'Institut d'Estudis Catalans. Senyora Pilar López, gerenta del Consorci per a la Normalització Lingüística. Senyor Jordi Muntanya, vicepresident primer de la xarxa Vives d'Universitats. Senyora Lídia Vidal, vicepresidenta segona de la Cambra de Comerç de Girona i representant del Consell General de Cambres de Catalunya. Senyora Elvira Riera, subdirectora general de Política Lingüística, que actua com a secretària del jurat. A tots els agraïm les propostes de candidatures i la implicació en tot el procés de selecció. El guardó dels Premis Pompeu Fabra és un bust de Fabra, obra del reconegut escultor Manuel Cusax. Entreguen el premi la consellera de Cultura de la Generalitat de Catalunya, honorable senyora Natàlia Garriga, i el secretari de Política Lingüística, senyor Francesc Xavier Vila. Comencem amb els premis i Premi Pompeu Fabra a la projecció i difusió de la llengua catalana a persones o entitats que pels seus estudis o per les seves activitats hagin contribuït de manera destacada a la promoció i difusió de la llengua catalana, al seu reconeixement públic o bé a activitats que tinguin aquest objectiu. El Premi Pompeu Fabra 2022 en aquesta modalitat és per la senyora Carla Simón i Pipó. Carla Simón va graduar-se en Comunicació Audiovisual a la Universitat Autònoma de Barcelona l'any 2009. Després de diverses experiències en ficció, documentals i curtmetratges experimentals, el 2017 estrena el seu primer llargmetratge Estiu 1993 amb un guió autobiogràfic que li suposa nombrosos premis i nominacions. I aquest any, 2022, amb la pel·lícula Alcarràs, guanya l'Os d'Or a la millor pel·lícula a la Berlinale i és candidata a l'Oscar a millor pel·lícula internacional. Carla Simón no ens pot acompanyar per motius d'agenda i en el seu nom recull el premi Ariadna Dot de Vilau Films, coproductora d'Alcarràs. Moltes gràcies. Avui la Carla, per temes precisament de promoció del Carràs, no pot ser aquí, però diré unes paraules en nom seu. Primer de tot, és un honor poder recollir aquest premi. A la Carla fa especialment feliç que una de les coses per les quals fa cinema sigui poder compartir amb gent de tot el món la seva llengua, que és el català, i que gent de tot arreu, a través de les seves pel·lícules, descobreixin que hi ha un lloc del món en què es parla precisament aquest idioma. El Carràs és un cas especialment especial perquè no només pot mostrar la seva llengua, sinó també com totes la varietat dialectal, que en aquest cas és el català que es parla a les Terres de Ponent, i precisament per això va voler que els actors que estiguessin davant de la pantalla fossin persones que són parlants d'aquesta variant lactal i poder mostrar el seu vocabulari, el seu accent, totes aquestes coses. Guanyar l'Os d'Or precisament el que ens va permetre és que aquesta pel·lícula pogués arribar molt més lluny i a moltíssima més gent, i això ens fa especialment feliços. Merci. Moltes gràcies. I ara un altre Premi Pompeu Fabra, la trajectòria científica o cívica a persones
o entitats que hagin tingut una trajectòria professional, científica o cívica vinculada a la llengua catalana. El Premi Pompeu Fabra 2022 en aquesta modalitat és a títol pòstum pel senyor Miquel Estrubell i Trueta. El lliurament del guardó a la família es va fer de manera extraordinària durant la 9a jornada de llengua i societat als territoris de parla catalana que va tenir lloc el passat 8 de juliol. Miquel Estrubell i Trueta va néixer a Oxford, Anglaterra, el 1949 i va morir al Baix Empordà al març de 2022. Va ser un sociolingüista especialitzat en l'estudi i la gestió de la diversitat lingüística europea, vinculat amb la Direcció General de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya des de la seva creació. Estrubell va ajudar a posar les bases de l'actual model lingüístic com a cap del Servei de Normalització Lingüística de la Generalitat de Catalunya, director de l'Institut de Sociolingüística Catalana, subdirector general i vicepresident del Consorci per la Normalització Lingüística. Ens dirà unes paraules al seu fill, el senyor Miquel Estrubell i Prats. Bona tarda. En nom de la família d'en Miquel Estrubell i Trueta, vull agrair aquest premi al Departament de Cultura i molt especialment a la Secretaria de Política Lingüística. Per nosaltres és tot un honor i una gran alegria, però us enganyaria si us digués que en actes com el d'avui no sentim també una certa tristesa. Tristesa de veure les seves fotos, aquí ara no n'estem veient una ara mateix, tristesa de veure les seves fotos o de no sentir-lo pronunciant aquest discurs. Molts amics que troben a faltar el meu pare, en Miquel. I aquests últims mesos hem anat parlant amb ells i hem anat descobrint que totes aquelles reunions, conferències, viatges i treballs van valdre la pena. Pel país n'estic segur, però també perquè hi va conèixer molta gent que avui ens ve a reconfortar amb els seus records. Quan va morir, molta gent va destacar la seva aportació al país com a sociolingüista. També van destacar que havia estat un dels pares de l'ANC i també van recordar, esclar, el seu sentit de l'humor. Humor britànic, en dèiem nosaltres, sovint incomprès, o gairebé mai. Però avui m'agradaria recordar un altre dels trets que definien la seva personalitat, l'optimisme. El 1981, al llibre Llengua i població de Catalunya, hi va escriure la següent frase. S'ha dit que un pessimista no és més que un optimista ben informat. O sigui, s'ha dit que un pessimista no és més que un optimista ben informat. I us seré molt sincer, vista la seva llarga trajectòria com a optimista, no sé com agafar-me-la. I és que ell era un dels optimistes oficials d'aquest país, si més no quan tocava parlar de llengua. Quan la majoria d'indicadors eren preocupants, ell destacava els que no ho eren. Quan els titulars deien que el percentatge de parlants havia caigut, ell deia que el grau de coneixement de la nostra llengua havia crescut, que mai hi havia hagut tanta gent que entengués el català com ara. Alguns el titllaven d'ingenu, de fer veure que la salut del català era millor del que realment era. I jo no sé si tenia raó o no, però el que sé segur és per què ho deia. Si ens passem el dia dient que el català és a punt de desaparèixer, quin nouvingut es prendrà la molèstia d'aprendre'l? Per què mantenir el català a les converses si ens passem el dia certificant-ne la defunció? No es tracta d'amagar la realitat, però sí de tenir en compte que la il·lusió mobilitza més que la tristesa i l'esperit de derrota. I no voldria parlar en nom del meu pare, però estic convençut que ara ell us diria que cal mobilitzar-se per la llengua, cada dia. I mobilitzar-se no vol dir fer manifestacions, o no només. Mobilitzar-se pel català vol dir anar a veure Alcarràs, la recent Suro o fins i tot Avatar 2 doblada a la nostra llengua. Vol dir animar-se a fer un paraulògic o veure algun programa de FibraCat TV. I vol dir fer-se voluntari o parlar català amb els nouvinguts perquè és la millor manera de tractar-los com a iguals. L'optimisme és una actitud davant la vida i en el seu cas també una actitud davant la mort, cosa que no li agrairem mai prou. Perquè fins i tot en els moments més durs hi ha llum. Per desgràcia, no va arribar a veure Alcarràs, però sí estiu 1993, que li va agradar molt. I era un gran aficionat al paraulògic, que el va entretenir moltíssim en moments especialment complicats. El que sí que us puc assegurar és que va treballar pel país tota la vida, fins al final, i aquest premi així ho acredita. En nom de tota la família d'en Miquel Estrubell i Trueta, moltes i moltes gràcies.
Moltes gràcies. I ara el Premi Pompeu Fabra de l'àmbit socioeconòmic. A persones, entitats o empreses per la seva contribució a fer de la llengua catalana una llengua d'ús habitual en l'àmbit socioeconòmic o bé per actuacions destacades per l'impacte a la representativitat que tenen pel que fa a l'ús de la llengua dins aquest àmbit. El Premi Pompeu Fabra 2022 en aquesta modalitat és per FibraCat Televisió. FibraCat Televisió és un canal creat l'any 2020 per l'empresa FibraCat que posa en valor el paper de les dones en els àmbits de decisió i en les vocacions científiques, tècniques i tecnològiques, la igualtat i la diversitat com a factors essencials de la ciutadania, el paper de les tecnologies de la informació i la comunicació en la millora del món postmodern des de Catalunya i amb l'horitzó posat al món. Recull el premi Meritxell Bautista i Quiñones, cofundadora i presidenta de FibraCat. Pujo això una miqueta ja. Normalment porto els discursos en el mòbil, però amb això de ser tan tecnològica avui he volgut tornar al paper. Us he de dir que quina il·lusió, que després de 18 premis que hem rebut en aquests últims 2 anys i mig per la televisió, us asseguro que tancar una etapa i un any com aquest, amb aquest premi, és un regal preciós que ens heu fet a tot l'equip que formem part de FibraCat Televisió. És que és un Pompeu Fabra. Gràcies, honorable consellera, gràcies a tots i totes les membres del jurat per seleccionar-nos i donar-nos aquest premi avui. Us explicaré una cosa. El projecte de televisió és un somni personal fet realitat i que lluitaré a tort i dret perquè continuï sent una realitat. Peti a qui li peti i molesti a qui li molesti. FibraCat Televisió va néixer amb el propòsit de donar veu a qui normalment els grans mitjans de comunicació no li donen. Dones, tecnologia i català. Una aposta que va ser titllada de bogeria, de nitxo i de poc rentable. Una aposta que aparentment no hauria de ser tan valenta ni tan boja en una societat on el 51% de la població som dones. Un nitxo, un 51%. On la tecnologia ha entrat a casa nostra per quedar-se i quedar-se a les nostres vides i on és vital que tothom hi tingui accés. I on el més important és el nostre compromís, des de l'inici, i és que FibraCat TV havia de ser totalment en català. I som gent de paraula, i ja us aviso que a més ja sabem que les catalanes som molt tossudes, tossudament alçades. I fer-ho sense por a que fos menys atractiu pel fet de ser únicament en català. Més de 350.000 espectadors diaris es connecten a FibraCat Televisió. Sense por a donar oportunitats a nous creadors de continguts en català, a l'altaveu més gran que existeix en aquest país, com és un canal de televisió en obert. I establir com a base que a FibraCat TV tot ha de ser en català. I punt. Enteneu ara la importància d'invertir i ajudar perquè un projecte com aquest perduri en el temps? En l'esforç i en la lluita per la igualtat i per la llengua sempre m'hi trobareu. Llarga vida a les valentes. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara va Premi Pompeu Fabra de Comunicació i Noves Tecnologies a persones, entitats o empreses per la seva contribució a fer de la llengua catalana
una llengua d'ús habitual en un espai comunicatiu o bé per un projecte relacionat amb la comunicació o les noves tecnologies que tingui impacte o representativitat pel que fa a l'ús social de la llengua. El Premi Pompeu Fabra 2022 en aquesta modalitat és ex aequo per al joc paraulògic i per al portal de recursos lingüístics de l'Institut d'Estudis Catalans. El paraulògic és un joc digital i de pràctica lingüística en català, en format de passatemps, sorgit de Rodamots i que es basa en la versió digital del Diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, creat a la tardor del 2021, posa a prova les habilitats lèxiques dels jugadors, obligant-los a trobar tants mots catalans com puguin a partir d'una combinació de lletres. Els creadors s'han inspirat en l'Spelling Bee del New York Times. El portal de recursos lingüístics de l'Institut d'Estudis Catalans, creat el 2020, conté un cercador de mots i expressions des del qual es poden consultar 8 recursos lingüístics individualment sobre el mot o l'expressió en qüestió segons l'opció de consulta adoptada per a cada recurs. A més, també permet accedir directament a una selecció d'una trentena de recursos en línia de què disposa l'Institut, feta i actualitzada per la secció filològica. En representació de paraulògic recull el Premi Pau Vidal de Rodamots. Bona tarda. Em sap greu si algú venia a veure el senyor Paraulògic en directe per dir-li a la cara que com és que encara no surt el tiet, però es veu que tenia una cita amb la Carla Simón i no podia venir, per això m'ha enviat a mi que li faig de secretari. L'heu fet avui o no per això? Sí? Heu trobat el tuti? No, Ah, tu sí? Oh, alerta, no el diguis sobretot, No fotis com... Tinc una tieta, la tieta Montserrat, que el primer que fot cada matí, quan d'allò... Tu també ho fas o no? Enviar el tuti als altres per burxar i això. O no? Tu també, no? Ha fet sortir moltes depravacions de la llum, això del paraulògic, Jo puc dir perquè ell no hi és. El senyor Jordi Palou, que és el culpable del paraulògic, que és una persona una mica més sèria i presentable, m'ha dit que us doni agraïments a qui s'hagi de donar, perquè és una cosa de bona educació. Llavors m'ha dit que comenci sobretot pel departament, o sigui, moltes gràcies per la distinció. Els programadors, perquè ell és el que va tenir la traça d'adaptar el joc, la idea, però com a bon filòleg és un inepte informàtic, i que em perdoni el filòleg de la sala, que segur que en sap d'informàtica, perquè segur que hi és, Pere Orga i Jaume Hortolà, que són els que ho van convertir en això que ens permet jugar. Els jugadors de la fase inicial són els jugadors de prova, que entre altres coses, quan es prova un prototipus, ja ho sabeu, sempre es fan unes proves prèvies abans d'ensenyar-lo per si allò sortirà bé o sortirà malament. Una de les coses que vam fer, els que el vam ajudar a provar-ho, això l'estiu passat, va ser triar el nom, perquè ara Paraulògic sembla un nom realment molt ben trobat, no? Sí o no? Ah, no, sempre hi ha qui diu, home, és que jo en tenia un de millor. Però aleshores tenien molts altres noms, que no confessaré perquè això no m'ha donat permís. Si mai el veieu, demaneu-li amb ell, però crec que realment la vam encertar votant perquè aquest va funcionar molt bé. A VilaWeb, també, que allotja el joc des del gener passat, aviat farà un any, i que es gasta calés per fer-lo funcionar, és a dir, que li deveu tots una miqueta a VilaWeb, també. A la secció filològica, per cedir tota la base de dades, tot el diccionari, vaja, amb què es pot jugar, i que, per cert, això també m'ho ha dit ell, que es posin una miqueta les piles amb la cosa del tiet, perquè hi ha un gran coixí de coses. Jo aquest matí mateix n'he descobert una, no sé si ho sabíeu, és l'adjectiu manicomial. Us sona? L'heu sentit alguna vegada? Manicomial? Sí o no?
Sí, no? Doncs aquells que dius, l'escrius tranquil·lament, doncs pam, resulta que no hi és. I llavors aquests disgustos t'aixafen una mica el dia. Llavors això, en fi, estaria bé posar-se les piles. I finalment, per acabar, penúltim, els mestres i profes d'institut i de bàsica que l'han fet servir per combatre aquesta tempesta, aquesta allau de tiktokers que ens venen de tot arreu menys de casa i que han arrossegat alguna petita passió cap a la llengua i finalment a tots els centenars de milers de gent que hi jugueu cada dia i que gràcies a converses com aquesta que hem fet una miqueta al principi han aconseguit que en aquest temps tan hostil i de tants missatges i de tantes dificultats per la supervivència de les llengües petites hi hagi una mica, el paisatge s'hagi tenit una mica de català natural, espontani, que permet fer coses normals, divertides i xules. Per tant, jo m'afegeixo l'agraïment que segur que vosaltres també li doneu al senyor Paraulògic i merci pel d'això. I en representació del portal de recursos lingüístics de l'Institut d'Estudis Catalans recull el premi Nicolau Dols, president de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Bon vespre, moltes gràcies per aquest premi. Jo no vull negar que ens fa una especial il·lusió que Pompeu Fabra torni a l'Institut d'Estudis Catalans i més en concret a la secció filològica en aquest format. Ja ho sabeu, ell en va ser el segon president de la secció. I parlant d'ell, el tercer president, el qui el va succeir, va escriure unes paraules que, entre d'altres, deien, tots les coneixeu, la llibertat conquerida en l'apassionada recerca del que es ve i el que és just, i en sobrepreu de dolor ens ensenyareu que on sigui del món que és salvada, se salva per al llinatge tot dels qui la volen guanyar. L'apassionada recerca, la llibertat conquerida, d'això es tracta, de fer recerca amb passió. Heu donat un premi, Pompeu Fabra, a una institució més que centenària que té cura d'una institució més que mil·lenària i que ens ajunta a tots des de, deixeu-me que ho digui, de Salses a Guardamar i de Fraga a l'Alguer. I la nostra funció és mantenir plenament funcional la llengua catalana. D'aquí el nostre portal de recursos que plega feines que varen començar ara ja fa més de 100 anys i que encara es manté i que encara creix. La setmana passada encara n'hi vàrem afegir un i fa 15 dies encara n'hi afegíem un altre i tot plegat, avui, abans de venir, he comptat quants en teníem i ja n'hi tenim 37 de recursos digitals a favor de la llengua, a favor de tota la comunitat de parlants, perquè aquest és el nostre desig, que tots tinguem la llibertat de mantenir el català. Mantinguem el català. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara és el torn Premi Pompeu Fabra a la incorporació a la comunitat lingüística catalana, a una persona que s'hagi incorporat a la comunitat lingüística de parla catalana que destaqui pel seu compromís a la llengua. També es poden premiar entitats que fomentin la incorporació lingüística entre les persones nouvingudes. El Premi Pompeu Fabra 2022 en aquesta modalitat és per a Jasra Javed Qureshi,
Jazra Javed Qureshi és d'origen pakistanès. Arriba a Barcelona amb 16 anys i inicia els estudis de batxillerat. Aprèn simultàniament català i castellà. Es gradua en Química a la Universitat de Barcelona i cursa el màster d'Investigació Científica a la Universitat Autònoma de Barcelona. Posteriorment col·labora en el programa Prometeus, un programa perquè joves d'instituts públics de barris vulnerables de Barcelona puguin accedir a la universitat i cursar-hi estudis superiors amb èxit. Porta 10 anys col·laborant amb l'Associació de Treballadors Pakistanesos de Catalunya, acollint i orientant persones immigrants. Recull el premi la senyora Jazra Javed Qureshi. Moltes gràcies. Doncs ja pronuncio el meu nom, em dic Jazra Javed Qureshi. Perdona, no passarà. Doncs sí, és una mica complicat. Una persona d'origen divers, quan arriba a un país multilingüe, es planteja la pregunta de quin idioma vincular s'ha d'aprendre. Fa 15 anys, quan jo vaig venir a Catalunya, també vaig formular la mateixa pregunta. I vaig escollir el català com la meva llengua. Vaig tenir clar que el català és una llengua d'oportunitats. La meva elecció de la llengua catalana m'ha ajudat a construir una vida que jo considero culturalment plena. El català, per mi, no només és una llengua, sinó una manera de viure la vida. Una vida plena de riquesa, una vida feliç, on s'arrenquen somriures a la gent quan em senten parlar en català. Per mi, aquest premi no representa només el reconeixement dels esforços d'un sol individu per incorporar-se a la comunitat catalana, sinó una benvinguda que indica a tota aquella gent a la cerca d'un nou món que el català és no només una llengua vincular, vàlida, sinó també agraïda i disposada a rebre a tothom amb els braços oberts sense importar l'origen. Moltes gràcies al Departament de Cultura i Secretaria de Política Lingüística per donar-me aquest premi. Moltes gràcies a tothom i visca Catalunya. Gràcies i perdona per no saber dir bé el teu nom. Ara Premi Pompeu Fabra al voluntariat lingüístic, a una iniciativa de voluntariat que hagi afavorit l'extensió de l'ús de la llengua catalana o a una persona física o jurídica que hagi destacat per la seva participació i implicació en el programa Voluntariat per la Llengua. El Premi Pompeu Fabra 2022 en aquesta modalitat és per a Jordi Esteban Calm. Jordi Esteban Calm és llicenciat en Filosofia i Lletres. La seva dedicació principal és la didàctica de la llengua catalana i la investigació de metodologies d'aprenentatge. Membre de la Coordinadora d'Associacions per la Llengua Catalana, dirigeix els projectes Junts i Xerrem, grups de conversa que tenen com a objectiu fer créixer l'ús social del català, la cohesió social i el coneixement de la realitat de Catalunya. És autor i coautor de diversos manuals de català i de diverses obres de jocs lingüístics. Recull el premi el senyor Jordi Esteban Calm.
tarda. Agraeixo de tot cor al jurat d'aquesta edició dels Premis Pompeu Fabra que m'hagueu fet aquesta distinció emmarcada en la tasca de voluntariat lingüístic. Moltes gràcies. Una tasca que no he fet sol. Em va demanar practicar-lo al bar del costat en acabar les classes. Ho necessitaven, ens vam conèixer, vam fer colla i ells van créixer en domini i autoconfiança, cosa que em va il·luminar i he fet mans i mànigues per estendre l'experiència. Avui a la CAL, l'entitat que gestiona el projecte Xerrem Junts, hi cooperen any rere any desenes d'entitats acollidores de grups de conversa, un centenar i mig de voluntaris, m'emociona els meus companys voluntaris, que els porten, i més d'un miler de nous parlants entre uns i altres cada any. I setmana rere setmana comuniquen en català el que sentim, el que coneixem, el que recordem, el que fem, el que pensem. Compartim humanitat a biblioteques, escoles, pobles, centres socials, ateneus, entitats d'acollida, etc. Tot això amb voluntat de créixer si tenim més recursos. Som a punt d'engegar un micromecenatge per posar l'essència del projecte a l'abast de tothom, en un temps en què cal fer créixer els espais de col·loquialitat catalana. Així doncs, per aquest nosaltres en majúscula tan ampli de gent que es mou voluntàriament pel català, el premi és un reconeixement i un esperó per continuar en la línia ben actual d'oferir la llengua catalana com a convit, oportunitat, prestigi i pertinença a Catalunya. Tot això també sumant-nos als esforços que fan altres entitats i institucions en el marc del que ara ja ve, del Pacte Nacional per la Llengua, amb un subratllat important, l'atenció preferent a les persones més vulnerables, més a la intempèrie, més allunyades del capital social i lingüístic català, que el necessiten més i tenen més entrebancs per accedir als recursos de què disposa el país. Moltes gràcies. Moltes felicitats a tots els guardonats i ara començam el autrejament dels premis de la 7ª edició dels Premis Robert Laffont. Abans tothom, Marina Cuito i Pau Jové interpretaran una peça que combina els temes adius, Arrabal d'Aran i Sausat. Sant Joan se n'hi tornat. Val d'Aran, cap de Gascunya, lluny de tu que em cau partir. Val d'Aran, cap de Garuna, lluny de tu que em vau morir. Esqueires luden, Suset Buffet, tot i els records en la paret, no
no se pot estancar el temps, més aranès, tostem. No se pot estancar el temps, més aranès, tostem. Val d'Aran, cap de Gascunya, lluny de tu que em cau partir. Val d'Aran, cap de Garuna, lluny de tu que em vau morir. Tutana cauaiero, dat sum dat perdiguero, de barat portillon, que en tenis a cançó. Jo s'usarà a muntanya, no n'he cap de companya, et cor tot enclauat, que guaiti et sauçat. Prin temps que vien d'Espanya, plorarà a muntanya, que ha pujat de tropet, sei pausada, suset mirall de l'aigua, era net que hi empats, que guaiti et sauçat. Era net que hi empats, que guaiti et sauçat. Historian, poeta, romancer, dramaturg e activista polític i cultural, Robert Laffont és un dels ideòlegs més destacats de l'occitanisme contemporàneu. Neixec en 1923 en Nimes, ciutat lenguadociana de cultura provençal, e viuec un temps amb espais senyes mairaus en poble de Caubissum, en la madeixa costera de Nimes. Als desaguaitants participec en la resistència antifeixista en País des Cevenes e pocs anys més tard s'amassaria amb Tristan Tzara i Joan Cassú en fundar l'Institut d'Estudis Occitans. Més tard, siguec professor de llengua occitana en la Universitat de Montpellier en què en 1986 e destaquec en la defensa de l'occitanisme. Home d'una activitat intel·lectual extraordinària, fundèc el Comitat Occitan d'Estudis i d'Acció i assumic la direcció de diverses publicacions periòdiques. Siguec un escrivant prolífic. La seva obra presenta dues línies essencials e integrades, la divulgació de la diglosia i de les llengües i pobles minoritzades i la creació literària en occitan, que constitueix una ruptura total amb la tradició folclòrica anterior. En 1987, la Generalitat de Catalunya li atorgèc la Cruz de Sant Jordi. Mos deixèc el 24 de juny de 2009 en Florença a l'edat de 86 anys. El Premi Robert Laffont s'instituïc en 2010 amb l'objectiu de reconèixer i premiar a persones o entitats que s'hagin distingit per la defensa, projecció i promoció de la llengua occitana en quin punt que sigui del domeni lingüístic. El Premi Robert Laffont se concedeix a persones o entitats que s'hagin distingit per a defensa, projecció i promoció de la llengua occitana en qualsevol punt del son domeni lingüístic. El jurat d'enguany ha estat constituït per el senyor Francesc Xavier Vila, secretari de Política Lingüística, que presidís el jurat per delegació de la consellera de Cultura, la honorable senyora Natàlia Garriga. Senyora Verònica Barés, del Departament de Cultura i Llengua del Consell General d'Aran.
Senyor Miquel Segalàs, de l'Institut d'Estudis Aranesi, Acadèmia Aranesa de la Llengua Occitana, per delegació del senyor Jep de Montoya, president de la institució. Senyor Albert Turull, director de Servicis Territorials en Lleida del Departament de Cultura. Magnífica senyora Maria Vergés, síndica d'Aran. Senyor Xavier Moral, cap de l'Airau de Foment de l'Occitan i de la Llengua de Signes Catalana del Secretariat de Política Lingüística que exercís com a secretari del jurat. A tutti les agraïm les proposicions de candidatures i el compromís en tot el procés de selecció. El guerdon dels Premis Robert Laffont representa una al·legoria de l'espai occitan. I autregen el premi era consellera de Cultura de la Generalitat de Catalunya, honorable senyora Natàlia Garriga, era síndica d'Aran, magnífica senyora Maria Vergés. En aquesta edició del Premi Robert Laffont, el jurat ha acordat la concessió del guerdó de manera exaequo al senyor Xavier Lamuela García i a la senyora Lisa Scala. El jurat met de relleu era longa dedicació d'ambdues persones a la coneixença i foment de l'aranès tant des d'una perspectiva acadèmica i científica com de promoció i dinamització social en tot son usatge. El senyor Xavier Lamuela, professor en diverses universitats catalanes i occitanes, ara emèrit, ha estat un clar defensor de l'occitanitat de l'aranès i de la seva especificitat d'establir un model de normalització social i d'usatge de l'estricta recerca acadèmica. El jurat destaca, entre d'altres causes, la seva participació en 1982 en la Comissió per a l'elaboració de les normes ortogràfiques de l'aranès, la seva participació en la Comissió Internacional per a la Normalització Lingüística de l'Occitan Alpin, en 2008, era d'haver estat president del Consell de la Llengua Occitana. Lamuela és autor d'un treball acadèmic d'amp transferència social d'amp diversos estudis, llibres sobre la llengua, entre els quals cal mencionar l'obra de referència Català, Occità, Friülà, Llengües subordinades i planificació lingüística en 1987. Adela, la senyora Lisa Scala, jornalista, ha estat pionera de la ràdio en aranès, també el primer programa en aranès en Ràdio Aran Presets que ha desenvolupat al llarg de més de 30 anys amb diversos programes com a Medi Aranès en Catalunya Informació, en tot contribuir a un model d'usatge i de prestigi social de l'aranès. El jurat destaca el seu compromís cívic en la promoció de l'aranès amb l'impuls de diverses iniciatives socials com la Cruz Aran per la Llengua, CALOC, darrer diumenge de juny de cada any per a defensa de la llengua occitana en Aran. Recull el premi el senyor Xavier Lamuela García. Seré força breu. En primer, vull felicitar Lisa Scala pel premi que reconeix el seu treball d'anades entre la promoció de l'aranès, particularment, més no sonque, en terreny decisiu dels mèdia. També vull una sèrie de regraïments. En primer lloc, als meus pais, Carmen García i Mariano Lamuela, que me transmeteren en la llengua espanyola l'habitud de parlar en català als catalanòfons. A l'occitanisme, als estudis sobre la llengua occitana, particularment els de l'Escola de Sociolingüística de Robert Laffont, que han estat claus en la meva formació en meu treball. A la Generalitat de Catalunya i a la jurada que m'ha atorgat aquest premi, i vull acabar en formular els meus vots en que la Generalitat treballi de manera assenada i eficaç en la promoció de l'aranès. Gràcies a tutti. I ara recull el premi la senyora Lisa Scala.
Ada era les que ha calut pujar, a jo me les cau baixar. Honorable consellera de Cultura de la Generalitat, secretari de Política Lingüística, magnífica síndica d'Aran, senyores i senyors. Parlaré en aranès, suposi que tutti m'enteneran. D'auança em ven arregraïment més sincer a la Secretaria de Política Lingüística de la Generalitat per haver-me prepausat en tatsetau Premi Robert Lafunt, exequo damb el lingüista e professor de la Universitat de Girona Xavier Lamuela, que n'ell a prepausa del Consell Generau d'Aran. Lo voleria felicitar com a et d'auança sense poder-me comparar en mèrits per haver artenyut aguest guerdon d'empús de son treball d'ans també, de restacament a la llengua d'Aran. Quan lo enregistraua a través de la ràdio 30 anys enlà, pot podia imaginar que mos retrobaríem en un acte tan remarcable, qu'ei un veritable goi. Avui Aran cunde damb força mitjans de comunicació, de premsa escrita e substitut de televisió, que també comencé jo mateixa damb un espaci en TV3 eran 1990. Mes a 30 anys me calec persutar força, insistir, persutar força, entà convèncer a Catalunya Ràdio entà que çò que ne didem els talls de veu en aranès que il·lustrauen les mies cròniques entà tot Catalunya siguessen en la llengua pròpia d'Aran, perquè era corporació catalana credia que no s'entenerien. Açò, avui, segur que no passe en mens a seu. Em se li sembla un xinyalet de memòria, seré cuerta, perquè 30 anys d'anenta molt més. Era ràdio en aranès començà que eren 1982 en Ràdio Aran, damb un programa que batia damb el nom de Nosati, en tot avui una clara vocació d'este una llestra d'oberta al país, en tot tractar tot i això és en llengua pròpia. Cau arregrair a l'empresa Baqueira Beret que escutesse la demana dels nostres alcaldes en t'ofrir un espaci en aranès en una ràdio creada inicialment en castellà, damb era intenció de dar en major servici sus les pistes d'esquí, en tot acompanyar a sos usatgers. Sigué que precursor de çò que dempús seríem Migdia Aranès en Catalunya Ràdio, que començà eran 1988, sense haver una cedència pròpia e en tot aprofitar també les instal·lacions de Baqueira. Aquí avui començarem tot tipus d'informació. Per exemple, les classes d'aranès, que hègem a massa de més tècniques del Centre de Normalització Lingüística del Consell Generau d'Aran, e mestre de mestres, també guanyador d'aguest premi, Frederic Vergés. I érem enregistraments de contes de mera mainadera de les escoles d'Aran entà desvetllar-les l'estima i el coneixement de la llengua, peces teatralitzades i també un espaci d'educació sanitària de més metges de l'Hospital Vall d'Aran, entre d'altres seccions del programa. No menti aquesta darrera perquè sigué premiada l'any 1989 per a l'Acadèmia de Ciències Mèdiques de Catalunya, que hagué de canviar les sues bases entà admetre er aranès. E atau anèrem seguint, ne podria contar milers d'anècdotes perquè, com a diria, 30 anys són molti, més no s'espanten, no agaré. En la meva carta de despedida de Catalunya Ràdio en 2020, ja gosé de demanar que s'implementesse l'usatge de la nostra llengua en la ràdio. No són que no ho hem anat endavant, sinó que ho hem reculat. Com a exdelegada de Catalunya Ràdio, que sigui pendent 32 anys, i vull tornar a persutar, i vull insistir. Des d'aciu, que com a membre era mia plaça en la ràdio, on érem una equipa de 3 persones, se corvisque, perquè avui encara ell va cantar. He estat 50 anys membre de la Junta de la Fundació del Museu Etnològic de la Val d'Aran e, a tot cas,
aquesta fundació, crec, els primers concursos literaris en 1977. No en parlaré perquè siguec premiada equatants e de ja sé que l'avets longament. Se me permete no que parlarem xinyà un mes de col·lectiu Llengua Viua, de qual he 30 anys que en formi part. Siguec creat en 1992 en posar l'usatge social de l'aranès. N'he estat un membre actiu els darrers 30 anys. Heu amiat en 10 anys, per exemple, la cursa Aran per sa llengua, que cada any encara ha de reivindicar l'usatge social de l'aranès. Acabi. Hem en un mau moment entà la superviuença de l'aranès, que tothom que hi més coneixut que jamès per Joan i d'Aran, aprenut en una escola que ha treballat incansablement sense els mejars de besuny e on hi ha perdut el tracte de llengua vehiculara, he tingut de menys en menys damunt en plec en escolanat de l'ESO que, segons la darrera enquesta, no arriba a 2% en exilats socials. I, per tant, com diguec Mercè Rodoreda, el que considero vital de la nostra cultura són els fonaments. I els fonaments són la llengua. No em cansaré mai de repetir-ho. Jo, com a militant en la defensa de l'aranès que so, tampoc, perquè l'aranès se morís. E Aran no ha ni era competència ni els mejars econòmics enta capgirar aquesta tendència. El col·lectiu Llengua Viua placec un panneu en els coberts de l'Ajuntament de Viella de meva frase del nostre més insigne poeta, mossèn Josep Condal Sant Beat, que diguec dejà en 1913 e parlar que jo vos deixi com una perla sauvats-lo, com un vet jardín sacolats-lo, no canviets, tu estem gascús. Era mia demana se voi jauer a la sua. Predem-nos-hi en parlar aranès, defensem-lo en tot e per tot, perquè fin final ei patrimoni de tutti e a tutti mostany de conservar-lo en les futures generacions. Força gràcies. Senyora Elisa Escala, s'ha deixat el premi, que ho sàpiga. Son que una petitesa, Marina Cuito, cantant en aranès en Barcelona, no aprets. Ara seguida la paraula a la magnífica senyora Maria Vergés, síndica d'Aran. Bona tarda a tutti i a totes, honorable consellera, secretari de Política Lingüística, director, premiadi del Premi Pompeu Fabra i del Premi Robert Lafunt. Elisa Escala, no sabi si me toca dir res més, o sigui, ja he tot dit. En tot cas, en primer lloc, agrair al Departament de Cultura aquest acte i aquest premi, que pensi que hi ha una base que era de reconèixer, Elisa que ha dit, el doctor Lamuela també, era militància. Era militància d'aquelles persones que, com a Robert Lafunt, han treballat que la nostra llengua arribi a dia d'avui, com a diria Elisa, no en bones condicions, no amb una salut d'er, més en què el dia d'avui. Els dos premiadi del Premi Robert Lafunt, el plaer a un de conèixer-les de força anys. Amb Xavier pensi que dir els meus primers passi, i et digui amb tota la literalitat, els meus primers passi caminant, i amb Elisa ho hem compartit al llarg dels anys força causes. Era veu de la ràdio en aranès, pendent, com era dit, 30 anys. Des dos em podria dir de força causes, més com a sai, que són persones vergonyoses, per dir de catau, et vau a deixar en el moment de compartir estona a massa. Sauvallo a llengua és causa de tutti
és evident. Cau reconèixer, cau de besuny aquera militància, també són de besuny els recursi, no hi geré més de lo que Elisa ja... No ho hem parlat, secretari, no me guardes a tau, no ho hem parlat, però en tot cas sabets que la situació de l'aranès no és bona, que d'utilitzar, hem a un 20% d'usatge social. La UNESCO fixa en un 30%, per de just de 30% les llengües que ja són en risc de desaparició. L'aranès ha guanyat un nivell de reconeixement força important. Catalunya, el Parlament, ens ha dat l'estatus de llengua oficial en tota Catalunya. Això ha provocat que el coneixement reglat de la llengua hagi augmentat, més com ben dit Elisa, les darreres enquestes ens diuen que els nostres adolescents no empleguen la llengua. Empleguen en els edats socials, són que l'empleguen un 2% dels adolescents de la Val d'Aran. Jo era força atenta als premis Pompeu Fabra i pensava, consellera, quina enveja. Quina enveja poder dar premis al cinema, a la televisió, al doctor Strubell, que també avui hi ha relació amb casa nostra força interessant, a l'Institut d'Estudis Catalans, al voluntariat. Quina enveja de... Sabem que el català pot viure bons moments. Més tant nosaltres, ell en mirall, on ens reflexiem i on volem seguir reflexant-nos. Avui hem un repte que és d'augments sajar que aquesta llengua no acabe en aquest sac de la UNESCO de menys de 30%. I aquest és un treball de tutti que ho hem d'amassar. I aquí, consellera, com ja ho hem fet en d'altres ocasions, vos trasladam el besuny d'actuar de manera urgent. I que també la mà és tenuda col·laborant en aquesta relació que el Consell General d'Aran tostem hagut i haurà amb la Generalitat de Catalunya, que hi ha relació de lleialtat i de respecte institucional. La llengua era la nostra raó d'este, era la raó d'este de la que ven de força segles enlà i que era garantia que la gestió de la proximitat en sa sigui una realitat en el nostre país. Això pensi que hi cau carrent que ho hem de defendre amb ungles i dents, per dir de catau, perquè, torno a repetir, la militància és de besuny, més de besuny que ja més, militància com la dels nostres premiats, militància com la de Marina i Pau, que s'atrevissen a cantar en aranès i a d'hora de casa nostra, a metre en valor la nostra llengua i la nostra cultura. Avui per avui seran, pensi, més actuals que ja més les paraules de Pell de Garrós, que en la seva epistola ho medix del segle XVI i acabi amb aquestes frases, diria això, que jo escriuré amb vehemència, no cararé ni hauré paciència, d'enquia que siam tots acordats e d'ua conspiració bandats per l'honor del país sostene e per sa dignitat mantene. Que entre tutti aquest camp possible, força felicitats a tutti. Força gràcies, síndica. Enhorabona als premiadi. Moltes gràcies a totes les persones i entitats premiades per la vostra tasca i exemple en favor de la llengua catalana i de la llengua occitana. Arribem ja a la recta final d'aquest acte. Us demanarem que no us mogueu, que farem una foto de família i després hi haurà una copa de cava. A continuació, i per cloure l'acte, té la paraula l'honorable senyora Natàlia Garriga, consellera de Cultura de la Generalitat de Catalunya. Magnífica síndica, moltíssimes gràcies per ser avui aquí. Francesc Vila, secretari de Política Lingüística, premiats, jurats, públic, bona tarda a tothom. M'agradaria agrair especialment a la síndica la seva assistència, que s'ha desplaçat expressament a Barcelona per ser avui aquí. Enhorabona a tots els premiats. És un plaer rebre-us al Departament de Cultura, que també és casa vostra. Tots els premis tenen l'objectiu de reconèixer persones o entitats que s'hagin distingit per la defensa, la projecció i la promoció del català i l'aranès. La celebració d'aquests premis representa un punt de trobada compartit entre la cultura catalana i aranesa. La diversitat lingüística de Catalunya i l'Aran és un bé que cal conservar, però també defensar, i és amb aquest afany amb el qual treballem.
Compartim amb la síndica i amb molts de vosaltres l'interès per enfortir l'aranès. En som plenament conscients. Com bé sabeu, fa pocs dies ens vam reunir al Consell de Política Lingüística de l'Occità Aranès amb el Departament. Tenim el compromís de millorar el finançament i el suport de les polítiques lingüístiques de la llengua pròpia de l'Aran. Avui ens hem reunit aquí per reconèixer la tasca de tots aquells que vetllen per la projecció social, tant del català com de l'aranès. I té tot el sentit del món perquè la llengua és un dels eixos prioritaris del Departament de Cultura. I la nostra diversitat lingüística és una de les línies de treball principals d'aquest govern. En aquesta legislatura hem entrat en una nova etapa de política lingüística al nostre país. Amb el Pacte Nacional per la Llengua com a projecte principal, estem revisant els mecanismes de promoció de la llengua catalana i conjuntament amb les institucions araneses volem també revisar els mecanismes pel foment de l'aranès. A més curt termini, fa unes setmanes vam presentar amb el molt honorable president Pere Aragonès 100 iniciatives de política lingüística que el govern ha aprovat, 13 de les quals sobre l'aranès, implicant a totes les conselleries, perquè el futur del català i de l'aranès depèn de tots i de totes. Ara bé, l'administració mai treballa sola. La tasca de mantenir i garantir l'ús d'aquestes llengües l'assumiu constantment milions de persones i centenars d'organitzacions. I entre tots vosaltres hi ha personalitats que destaqueu a l'hora de projectar la llengua. Per això, des del 2008, atorguem els Premis Pompeu Fabra i des del 2010 el Premi Robert Lafunt. Fabra i Lafunt són els principals referents que han tingut el català i l'aranès en la defensa, la projecció i la promoció de la llengua. I per aquest motiu els premis porten el seu nom. Us encoratjo a seguir treballant i tenint cura de la llengua amb la mateixa energia que ho feu fins ara. Amb la vostra tasca i exemple contribuïu a impulsar les nostres llengües pròpies i ho feu amb la mirada i els valors d'un país obert, plural, modern i socialment cohesionat, perquè volem que el català i l'aranès siguin sinònim de present i de futur. Moltes gràcies i enhorabona de nou a tots els premiats. Bona tarda. Ara la foto de família de tots els premiats.